Comencem secció de nutrició a Ser Maestrat i és per aquest motiu que contem amb Cristian Fernández per a parlar-nos dels diferents temes que envolten aquest important i diem que vital tema, no? Cristian, primer de tot, benvingut a Ser Maestrat. Moltes gràcies, Albert. Estic molt encantat d'estar aquí amb tu i amb tots els oients. Primer de tot, te volem preguntar i inaugurar aquesta nova secció. Quins són els hàbits alimentaris fonamentals que qualsevol persona pot adoptar per millorar el seu benestar? Doncs els hàbits que poden començar a fer és, primer, hauríem de plantejar quin és el punt de partida que tenim, de quin punt, quina relació tenim amb la nostra alimentació, amb el nostre menjar, i un bon hàbit que podem començar a fer és veure com planificar les ingestes. L'estructura d'alimentació sempre és el més important i és el que sempre hauríem de tindre com a base abans de planificar què hi hem de posar-hi dins, no? Dintre de cada ingestes, i dir, doncs, fer una bona estructura d'alimentació. Potser ens va millor fer 3 ingestes per la nostra configuració, potser només 2, o inclús fer 5 ingestes o 6, no? Tot dependrà de cada context, de cada persona, del punt en el que estigui i com ho podem instaurar dintre del nostre dia a dia, no? Jo penso que una de les millors coses que podem començar a fer, abans de pensar quin aliment he de posar, si és més saludable o no, és quina és l'estructura d'alimentació que jo he de portar en el meu dia a dia, que encaixi bé amb la meva rutina, que no afecti gaire, però una estructura d'alimentació correcta. O sigui, planificar uns bons horaris serà vital per obtindre una millor salut, no? de base. I com podem incorporar gradualment aliments més saludables a la nostra dieta diària sense sentir que estem fent uns sacrificis que a la millor ens perturben, entre cometes, el nostre dia a dia? Doncs, aviam, fer petits canvis és l'ideal per anar establint hàbits, no? Hàbits d'alimentació. Aquí el que es tracta també és de no agafar una dieta qualsevol, de fer-la 2 dies i després deixar-la, no? Sinó anar progressivament instaurant aquests hàbits. Llavors, un d'ells, que moltes vegades passem desapercebuts, és el tema de les proporcions, no? Proporcions dels aliments que jo estic menjant en el meu dia a dia, no? Potser estem menjant masses productes que estiguin més processats o més ensucrats o que tenen potser massa quantitat d'hidrat de carboni i ens faltaria tindre una alimentació que estigués basada sobretot en nutrients, preocupar-nos no tant de les calories que porten, sinó de si tenen uns bons nutrients pel meu cos, no? Al final el cos és un organisme biològic, té una biologia, funciona amb uns nutrients i necessitem aquests nutrients, no? Llavors, el primer que jo faria també és, un cop ja tinc aquesta estructura, és a dir, el meu cos necessita nutrients, preocupar-me perquè hi hagi nutrients. Un d'ells podria ser incorporar més quantitat de verdura, si no ho estem fent, no? I doncs, incorporar més quantitat de verdura, de les verdures que ens agradin, en forma d'amanides, de cremes, de purés, verdures al vapor, a la planxa, al forn, amb la air fryer ara aquesta que està de moda, no? Doncs ja podem preparar plats de dinars i de sopars on la meitat del plat ja pogués haver una bona quantitat de verdura. Què estaríem fent amb això? Doncs ja estaríem incorporant molta més fibra, molts més nutrients a la nostra dieta i estaríem de forma inevitable, i quasi inconscientment ja, desplaçant productes que puguin ser malsans. Val? Llavors, el primer consell que jo donaria doncs és això, és incorporar més quantitat de verdura a dinars, a sopars i també ser més creatius. Inclús podríem incorporar aquest tipus d'aliment, aquestes verdures, inclús amb l'esmorzar o a mig matí o a mitja tarda. Val? Després, si vols, doncs, donem algun consell més sobre, o especifiquem què podem donar. Sí, perquè també de verdures hi ha molts tipus de verdures i si a algú li agrada una verdura específica té un ampli repertori que pot afegir a la seva dieta, no? Sí, exacte, és això. Hi ha molt tipus de verdures, amb molts formats també. Evidentment, quan el format pugui ser cru, doncs també serà millor, més apropiat, perquè els nutrients no es degraden amb el calor. Val? Llavors també una de les recomanacions també que a vegades donem és a dir, si hem d'ingerir, per exemple, 2 racions de verdura, una pot ser dinar i una sopar, doncs una de les dues
si pot ser en forma crua, molt millor. En aquest cas també tot el que pugui ser fulla verda, un mix de brotes verdes, coses així, pot ser també molt, molt apropiat, inclús també per la pèrdua de pes, val? Perquè té un tipus de fibres que arriben al colon, al nostre tub digestiu, i aquest tipus de fibra envia una senyal al nostre hipotàlam, al nostre cervell, de que està com a molt més saciat. No? Llavors també persones que potser han agafat ara 3-4 quilos, que és el que s'acostuma a agafar de mitja passades les festes, doncs un bon consell pot ser aquest, no? Incorporar més quantitat de fulla verda als plats de dinar o de sopar, una opció fantàstica també perquè aquesta fibra ens ajudi a perdre pes, però a no passar gana, també. Val? Sí, has comentat això com a consell. I quins altres consells ens podries donar a tots els oients per mantenir l'equilibri nutricional, fins i tot en situacions d'estrès o en agendes ocupades? Doncs el primer és també el que hem comentat al principi, no? Quin punt de partida estic, no? Potser tinc una vida molt atabalada, un dia a dia que l'últim que em preocupo és de veure què menjo, no? Llavors el que hem de fer és seure un momentet i ni que sigui pensar en aquesta estructura d'alimentació, no? Veure, aviam, realment no em puc encaixar aquí una mitja tarda o un mig matí, un petit snack abans de dinar, abans de sopar, per no arribar amb tanta gana, per exemple, o aquest tàper, on puc portar un tàper ja preparat. Vull dir que la planificació sempre és el millor, perquè si no planifiquem anem com en modo libre, d'una forma lliure, espontània, i clar, ens acabarà atrapant el que és el temps, no? I, doncs mira, ara no tinc temps, mira, doncs em faig això, que és el primer que tinc, o demano això, o baixo aquí a baix a dinar o a sopar. Llavors, clar, aquesta falta d'organització que tenim, que no hem planificat, és la que ens porta a tindre uns mals hàbits, no? Llavors, el principal és a dir, doncs, fer un petit croquis, un petit esquema, o a nivell mental, no? Pensar, escolta, jo quan vaig a aquesta activitat o després surto del treball, com em puc encaixar aquí una coseta, un snack que sigui saludable? Per què? Perquè a l'hora de dinar o de sopar no arribi massa gana, no? I després també l'organització dels plats de dinar i sopar, doncs que estiguin més o menys d'una forma correcta, no? Tampoc fa falta relacionar el tema de pensar que per menjar bé o per menjar d'una forma saludable he d'estar moltes hores a la cuina i preparant, no? Vull dir, molts cops pots agafar simplement un pot de cigrons, un pot de mongetes verdes, barrejar-ho i ja ho tens, vull dir que hi ha un tomàquet, per exemple, no? Llavors que també a vegades ens autoexcusem, no? Amb el fet de dir, ui, és que no he tingut temps, no?, de preparar-me alguna cosa saludable i tiro per una cosa ràpida, però clar, en aquest cas normalment és més malsana. No, podem preparar coses que siguin també saludables d'una forma molt més ràpida, no? Com hem dit, tirar d'alguns plats ja envasats, no?, amb pot de vidre, per exemple, és saludable. Les amanides que hem comentat abans, que només és agafar i tirar el plat, i condimentar. Llavors, i hauríem de pensar sempre en la proteïna que hem de portar, no? Hem comentat abans el tema de la verdura, que era molt important, com un hàbit per incorporar, el tema de la verdura, i la proteïna també seria el segon nutrient essencial que també el nostre cos necessita. Val? Llavors també hi ha proteïnes que poden ser amb més preparació, que s'ha de posar al forn, a la planxa, però d'altres també pots tindre un oudo preparat a la nevera del dia anterior, o com hem comentat, pots agafar un pot de llegums, de llenties, de cigrons, i simplement tirar-ho al plat, no? Llavors penso que aquest tipus de coses que estic comentant espero que serveixin d'idees per les persones que ens puguin estar escoltant i per intentar organitzar una miqueta millor el que és el dia a dia i perquè no es deixen portar doncs, per aquest estrès i per aquestes presses que la vida ens demanda, no? Sí, anirem parlant d'això perquè, com bé diem, ara comencem aquesta secció de nutrició a Ser Maestrat amb Cristian Fernández i aquest tema que avui estem fent una mica més en general anirem concretant com organitzar realment aquests hàbits alimentaris de si picar entre hores per a no arribar amb tanta gana o si no ho fem o si ho fem, quin tipus de menjar podem fer. Suposo que això donarà molt de parlar al llarg dels programes que tenim, no? Endavant. I tant. Sí, podrem anar parlant i desgranant coses, que a més a mi m'agrada parlar de coses i donar consells, sobretot pràctics, No soc d'aquestes persones que m'agrada anar parlant de la teoria, sinó m'agrada que aquesta teoria, que jo ja coneixo, doncs la pugui compartir amb tots vosaltres, però d'una forma molt més pràctica i com hem comentat. Doncs mira, a veure, si tinc molta ansietat a dolç, què puc fer? O si és que em ve per la nit, o situacions que potser la majoria de persones ens poden trobar, que són les que jo em trobo a les consultes que dono presencialment, doncs em ve
aquest tipus de gent, no? I a vegades, clar, cada persona és un context. No podem agafar una dieta del calaix, que es diu, o una dieta d'internet, perquè no estarà adaptada a tu, no? Llavors, al final, quan jo proposo una dieta, al final el que estic proposant és una pauta, una guia, un inici de la nostra, del que es convertirà en el nou hàbit, no? Un nou hàbit d'alimentació saludable. El que passa és que hem de personalitzar una mica a vegades, no? Però aquí et donarem això, aquests consells així més generals, però d'una forma molt pràctica, com estem donant avui, perquè la gent s'emporti coses a les que pugui aplicar en el seu dia a dia i comenci a veure resultats, no? Comenci a veure que està menjant millor, o que si ha de perdre una mica de pes, doncs que també comenci amb aquest procés, o si s'ha d'alimentar millor per pujar. Vull dir que agafar un context sobretot saludable i d'uns bons hàbits. I ingredients també realistes, perquè a vegades veus unes fulles de dietes, diguem així, que unes coses que dius, això existeix, això se pot comprar a la meva ciutat, no? A vegades. Sí, és veritat que sona com a molt exòtic i com a molt llamatiu, no? De dir, ostres, crida molt l'atenció a vegades, però no ens hem de deixar tampoc portar per aquest tipus d'ingredients o coses així, i evidentment que l'alimentació, doncs, a no ser que sigui una cosa molt específica d'una persona molt concreta, hauria de ser una tipus d'alimentació o de dieta en la que tampoc haguessin d'estar pesant els aliments a la cuina i tot això, sinó que agafar un context, una idea de que quan jo vagi a un supermercat sàpiga fer unes bones eleccions. Podríem també un altre dia anar comentant també sobre aquest tema d'etiquetats i sobre identificar què és una proteïna, un hidrat de carboni, una verdura, quins són els greixos saludables. Quan anem començant a conèixer aquest tipus d'ingredients, no? Podem anar al supermercat i veure darrere d'aquell aliment què és realment, si és una proteïna saludable, si és un greix saludable, si és un sucre, si està molt processat. Llavors, en realitat, tota l'alimentació i tota la dieta que podem fer ja comença al supermercat, no? El què ens emportem a casa. Això és el gest més important, i a partir d'aquí doncs, anem treballant amb el que hem agafat de casa, que hem agafat del supermercat i ho hem portat a casa, com podem anar configurant aquestes propostes de plats, d'esmorzars, de dinars, de sopars, d'una forma més saludable, més correcta. Molt bé. Cristian, pots compartir estratègies per a reduir el consum excessiu de sucres i aliments processats a la nostra dieta diària? Sí, aviam, el primer que jo tindria en compte quan parlem hem de treure la bolleria i hem de treure tots aquests temes dels sucres i dels processats, hem de tindre en compte quina és l'estratègia que tenen i com afecten el nostre cos, perquè aquest tipus de productes estan pensats, estan dissenyats per saltar-se el que és els mecanismes de sacietat. No? Nosaltres tenim un mecanisme de sacietat, que és el nostre cervell, que és el que ja ens diu, quan nosaltres comencem a dinar, a sopar, a menjar, al cap de 15-20 minutets, el nostre estómac envia una senyal al nostre cervell de que ja estàs saciat, no? Para de menjar, ja estàs ple. Llavors, aquest mecanisme de sacietat que acabo d'explicar, aquest tipus d'aliments més processats, més ensucrats, estan dissenyats per saltar-se aquesta barrera, aquest mecanisme, que tu mengis i continuïs tenint gana, no? O si no tens gana, que te'l mengis igualment. Per què també? Perquè tenen molts potenciadors de sabors, que també alteren el nostre paladar, no? Una persona que a vegades pot vindre a mi i que ha estat menjant molts aliments d'aquest tipus, clar, jo els dono, per exemple, una alimentació més saludable i la troben molt insípida. I no és que sigui insípida l'alimentació, és que tenen el paladar totalment alterat, val? També per aquest tipus d'aliments que tenen aquests ingredients que tenen molts potencials de sabors. Llavors hem de tindre en compte que el paladar ens l'altera i també que el mecanisme aquest de sacietat, que el nostre cos ho té regulat, doncs es salta aquest mecanisme. Val? Llavors, sapiguent això, sapiguent com funcionen aquests aliments, hem d'intentar reduir-los, però amb aquesta informació que acabo de donar, val? Perquè no val això de dir, bueno, doncs no te'ls menges i ja està. Bueno, sí, però potser per alguna persona és més fàcil, però nosaltres és més difícil deixar-ho, no? Llavors hem de ser conscients de com ens estan afectant en aquests dos punts. I, evidentment, després, a més que intentar treure'ls o reduir-los, perquè pot ser una estratègia en el que
generem una tensió i després ens costi i tornem a aquests aliments, és el que he comentat abans. Centrar-nos més en el que hem de menjar, en què hem d'incorporar a la nostra alimentació perquè desplaci aquests aliments, no? D'una forma més progressiva. Llavors, l'aport de nutrients al nostre cos serà molt essencial, amb una bona quantitat de proteïna i sobretot de verdura. Això farà que el nostre cos ja tingui nutrients. Llavors, si el teu cos està ben nutrit, no et demanarà més menjar, no et demanarà més menjar. Llavors, aniràs desplaçant aquests productes més dolços, més processats, i aniràs també reduint, reeducant aquest paladar i cada cop et serà més fàcil. Llavors és com una roda, però on jo la iniciaria no seria en treure-ho radicalment o preocupar-me de com ho elimino, sinó preocupar-me de com incorporo més nutrients a la meva dieta, més verdura, més quantitat també de proteïna, i de forma inevitable veuràs com aniràs reduint aquest consum de productes malsans. I una altra cosa, un altre tema així important que anirem parlant aquestes setmanes d'aquest programa que comencem ara, seria sobre aquestes dietes de moda, no? Que molts de famosos i famoses pues, van promocionant i surten a les xarxes i la gent pues, té una mica d'efecte així mimètic, no? De xufar aquesta persona famosa, tal, a la millor és que funciona, no? Cristian, quina és la teua opinió sobre aquestes dietes que es fan tan famoses a través d'esta gent que han dit i la informació que arriba al consumidor, no? De la informació nutricional sòlida que hi ha sobre la base d'això que diem i les modes passatgeres que també van sortint de tant en tant. Clar, aviam, realment, si hi hagués una dieta que funcionés realment, doncs la meva figura ja deixaria d'estar present, no? I qualsevol persona que hagi de primar-se, doncs mira, faria la dieta aquesta i punto, no? Però no és així, evidentment. I a més, solen portar-te cap a un lloc, com he dit abans, de restringir aliments i que al final volen que segueixis un procés, una estructura, un sistema que ells tenen, no? Que et diuen, et venen la moto, no? Entre cometes, de dir, escolta, si fas aquest sistema, si apliques això, t'anirà realment molt bé, tindràs uns resultats molt bons, no? Mira, hem agafat aquesta persona, li estem pagant un munt de calés, aquesta persona famosa, perquè et digui també que és veritat, no? Llavors, clar, en realitat t'estan com enganyant i t'estan fent que tu vagis cap a un sistema molt, molt tancat. Però t'estan ensenyant realment a menjar correctament? Estàs fent una bona alimentació? Estàs incorporant uns hàbits dintre del teu dia a dia? O és que tu t'estàs amoldant aquella dieta i t'està funcionant bé, però al final és una cosa que no podràs mantindre amb el temps i que tornaràs a deixar-la i tornaràs als hàbits que tenies abans, no? Llavors, jo miraria d'evitar a tota costa aquest tipus de dietes que són també, doncs, criden molt l'atenció també, i jo et dic que consultar el que treballo també, les persones que treballen amb mi i personalitzem aquest tipus d'alimentació i tenen uns bons hàbits, també ho fem a través d'establir uns bons hàbits, tenen inclús millors resultats que aquest tipus de dietes. Per què? Això també ho explicarem, perquè fer una dieta molt agressiva i on el nostre cos vagi perdent pes ràpidament, ens pot alegrar molt, no? Per una banda, perquè mira, que bé està funcionant aquesta dieta perquè estic perdent 3 quilos en una setmana, no? O 5 quilos en un mes. Ostres, quina passada. Clar, però no t'estàs donant compte de que potser estàs perdent aquest pes i aquest pes l'estàs perdent en forma de múscul, t'estàs també desmineralitzant l'os, estàs perdent múscul i estàs perdent os. Llavors la pregunta és, realment mereix la pena perdre aquest pes en forma de múscul i d'os, que és el més important que tens? L'ideal seria fer una pèrdua de pes de qualitat, no? I què és una pèrdua de pes de qualitat? Doncs perdre greix, el greix corporal que jo tingui. Llavors aquest tipus de dietes mai es centraran en millorar-te la teva composició corporal, simplement es centraran en que la teva bàscula vagi baixant de número i tu estiguis content. Però en cap moment t'hauries de plantejar realment això, si realment estàs baixant. Un tema que, sense dubte, al llarg de les setmanes anirem ja tractant i aprofundint, perquè tots sabem que de dietes en noms peculiars pues n'hi ha moltes, no? Llavors, Sí. pues, Sí, i tant. sí, tots al llarg del temps hem sentit moltes dietes que han tingut la moda i nunca más se supo, no? Com aquell que diu. Per tant, Nunca más se supo, i també va a èpoques. Ara, per exemple, hi ha l'època de que tot ha de ser molt proteic, no? Ara et venen qualsevol súper, veus un iogurt proteic, una natilla proteica, el pa
proteic, tot ara és proteic, no? Abans hi havia, per exemple, la moda també de tot més probiòtic, de tot més amb el tema intestinal. I molt abans també, als anys 90, es demonitzava els greixos i era tots els productes light, que en res portés greix, no? Llavors, clar, quan aquestes modes van a uns extrems, estan jugant també amb el mercat, amb la tendència de les persones i arrossegant a persones que potser no són conscients d'aquesta alimentació, no? L'alimentació saludable sempre ha estat present i estava present fa 100 anys i estarà present d'aquí 100 anys també, però sempre serà la mateixa i sempre vindrà d'aliments d'origen real, no? De les fruites, de les verdures, de les llegums, de les proteïnes. I llavors hem d'anar cap a una alimentació, hem d'aprendre què són aquests ingredients que sempre han estat en la nostra base per mirar que el mercat no ens confongui amb tots aquests productes que ara semblen que siguin de moda i que aquesta serà l'última tendència i és el millor, no? No, sempre ha estat el millor que li senta al cos, que és un cos que tenim ancestralment des de fa moltíssims anys, es regeix per unes normes de biologia en la que necessita uns nutrients, com hem dit abans. Llavors, hem de mirar en quins aliments estan aquests nutrients, com donar-li al cos d'una forma apropiada i obtindrem una bona salut sense haver-nos de deixar diners amb uns productes que ens poden cridar molt l'atenció perquè, mira, he sortit això nou amb no sé què i amb no sé quant, però al final t'estan donant una cosa que ja la pots trobar d'una forma natural i amb l'alimentació. I menys processada, evidentment. També hem de tirar amb una alimentació que no sigui tan processada. Llavors anem a lo pràctic, que d'això es tracta, no? Es pot donar algun exemple de com alimentar-nos d'una manera saludable, no? O per on podríem començar a dia d'avui? Dic, vull començar a menjar bé. Cristian, què recomanes? Doncs, mira, jo, com hem comentat abans, avui donaré amb tot el que hem dit, faré un breu resum, i t'especificaré una mica com estructuraria jo un dia a dia saludable, no? I una de les coses més importants és l'esmorzar. Hi ha persones que potser no esmorzen, doncs no passa res, però si tu esmorzes has de veure què estàs esmorzant. Avui et donaré algunes propostes d'esmorzar saludables, com podria ser, per exemple, un iogurt amb uns flocs de civada i uns fruits vermells, podrien ser uns nabius o unes maduixes. Això en un bol ja pot ser un molt bon esmorzar. Un altre podria ser una torrada de pa integral amb gall d'indi, amb tomàquet, amb un formatge fresc, també, combinant aquest tipus d'aliments amb una torrada, per sortir una mica de la típica torrada amb oli o amb marmelada. Llavors, posar una mica de proteïna amb el gall d'indi, tomàquet, que seria una font de verdura, també hi ha pel dematí, i un formatge fresc, com un làctic. I una altra opció també, que potser no és gaire habitual pel context que tenim nosaltres a nivell cultural, però és super saludable, és incorporar, per exemple, un ou dur pel dematí o un remenat d'ou amb verdura. Aquestes serien unes propostes fantàstiques on estaríem, més que si t'agrada o no t'agrada, és dir, escolta, és que estic aportant els nutrients que el meu cos necessita. I si estic molt acostumat a un tipus d'altres aliments, esmorzars, doncs el nostre paladar ja s'anirà acostumant també. I amb la bona sensació que tu trobaràs, voldràs tindre aquest tipus d'esmorzars al teu dia a dia. Després, també com a snacks que podem posar a mig matí, a mitja tarda, doncs una peça de fruita, un iogurt o inclús un grapat de fruits secs seria també una opció fantàstica, també per tindre el dia a dia i també ens assegurem que estem aportant nutrients i sortim de tots aquests aliments tan processats com hem dit abans. I després per dinar i sopar, el que jo faria, que també ja ho parlarem una mica més, és pensar en un tema de proporcions amb el mètode del plat. Hi ha un mètode del plat que les persones que vulguin es poden posar. Mètode del plat de Harvard, des de la Universitat de Harvard, on es veu dibuixat un plat amb unes proporcions. Llavors, la forma que podem fer a nivell general seria que la meitat del plat estigués fet de verdura, posar-hi verdura, amb un quart posar-hi la proteïna, podria ser carn, peix, ous o llegums, i l'altre quart, en menys quantitat, hidrat de carboni, que seria el pa, pasta, arròs o patata en les seves versions integrals. Llavors, aquesta seria la millor configuració que la persona pot fer tant a dinar com a sopar. Vull dir, el plat és més gran o més petit perquè tampoc hem de passar gana. Independentment de com sigui el tamany d'aquest plat, la meitat, a nivell visual, veure que hi posem la meitat de verdura. Com hem dit abans, d'amanides, de cremes, de purés, verdures al vapor, a la planxa, al forn. I després, un quart
de carn, peix, ou o llegum, i l'altre quart de pa, pasta, arròs o patata. Què passa? Que normalment aquesta proporció no la tenim en el nostre dia a dia. Potser posem molta més quantitat d'hidrat de carboni, proteïna posem més o menys, i de verdura quasi ni la veiem, no?, en el nostre dia a dia. Llavors hem d'intentar, si no estem fent aquesta estructura, començar amb aquesta estructura perquè també ens trobarem molt més bé amb la nostra alimentació. Val? Llavors, com hem comentat, esmorzars, mig matí o mitja tarda els snacks, i aquesta configuració de plats del mètode de Harvard, que es diu, per aplicar tant a dinar com a sopar. Molt bé. Pues Cristian Fernández, el nostre nutricionista que a partir d'avui comença a col·laborar amb Ser Maestrat. I, Cristian, com poden els oients que escolten el programa contactar amb tu per a tenir més informació de primera mà sobre la nutrició? Doncs mira, jo tinc una pàgina web que és en castellà, es diu pierdebarriga.com, i la persona que vulgui, jo tinc una newsletter, i jo envio a través d'aquesta newsletter consells com els que estem donant avui sobre la nostra alimentació, si hem de perdre pes, doncs com podem perdre pes també, i de més. Llavors, ja et dic, és simplement per poder entrar a la newsletter han d'entrar a pierdebarriga.com, deixar el seu correu electrònic i ja aniran rebent consells sobre nutrició. Val? Recomano que s'inscriguin perquè demà els arribarà un correu molt interessant, un molt bon consell. Llavors, encara estan atents avui d'entrar a la pàgina i que es puguin inscriure. Molt bé, Cristian. Pues agrair-te aquest programa que ens has dedicat i t'esperem la setmana que ve en més consells de nutrició. Moltíssimes gràcies, Albert. Una abraçada. Adéu, bon dia.